Benvinguts i benvingudes a l'exposició virtual del projecte Enfilem el futur, un tom immersiu pel present i futur de les persones i planeta. Esteu a punt de gaudir d'un entorn immersiu on passejareu per tot el recorregut d'una exposició fruit del projecte que hem fet a segon d'ESO. Sabeu tot el que hi pot haver darrere dels texans que us heu comprat a una plataforma digital per un preu supereconòmic? Com podreu veure en aquest vídeo, hem ideat i prototipat roba. Hem programat jocs amb Scratch per posar a prova la vostra sostenibilitat i tot ho hem fet en dos mons, el món immersiu de la realitat augmentada i el món físic. Dues exposicions que mostren un mateix problema. Poseu-vos les ulleres de realitat augmentada i gaudiu de tota l'exposició i, si no, sempre podeu assaborir un retall del que ha estat l'exposició física i que us deixem a continuació del vídeo. Passeu, i encara que sigui en un entorn simulat, mireu ben com compreu la roba. Els estudiants de segon d'ESO han volgut reflexionar sobre tot el que envolta el negoci de la roba i el seu futur. Doncs és un projecte de classe, és una matèria de l'escola i vam decidir enfocar-nos en el futur i per això vam decidir la roba com seria en el futur. Perquè molta de la roba que portem no la reutilitzem com és degut. També ens vam enfocar en com la gent treballa, de què està feta la roba que portem i com podríem cosir, per exemple, un maniquí. Llavors sí que és no com vestiríem en el futur, sinó què en farien de la roba en el futur. Els mateixos alumnes han estat els guies de la petita exposició, fent reflexionar els visitants sobre la roba que portem. Ho voleu posar a prova? Intenteu crear el vostre conjunt sostenible amb zero plàstic. Hem programat, dissenyat i ideat dos tipus de jocs diferents. Un que es basa en crear el vostre propi avatar i vestir-lo de manera sostenible i l'altre que es basa en recollir plàstics del medi ambient i després crear la vostra pròpia roba en base als plàstics que heu recollit. Aquest joc intenta conscienciar la gent que potser el conjunt que porten no és l'adequat per la lluita contra el canvi climàtic. Quin serà el conjunt més sostenible?